Aquest és un missatge on, per caritat humana, vos demano ja que deixeu estar certs temes. Mos podeu tocar els collons en lo que vulgueu, però en coses noves, en temes diferents, no facen voltes sempre sobre el mateix. Que ara surten els de Podemos en el Congrés que volen que se reconegui que balear se xerra la llengua balear, conocida en Catalunya com a català. L'únic que hem de reconèixer és que sou un pesat, que estau obsessionats i que sou uns ignorants. El concepte balear no existeix, ni com a idioma ni com a societat. Com diu la camiseta que em plei per dormir, mira tu, balear, tirotear, herir o matar com bala. Això és el balear. I s'ha acabat. A les balears, que és un concepte que només podem emplear els que hi som de dins, això ja, si voleu un altre, ja tornarem a fer voltes sobre això, xerrem el català. A Mallorca, xerrem el dialecte del mallorquí. A Menorca, el menorquí. I així anant baixant successivament cap a Arbís, Berra i Formentera, on xerren la seva varietat. Però xerrem en català, que no vos plantegeu que parla un madrileny, ni vos plantegeu que xerra un càntabre. I tot el dia mos heu de tocar els collons en què xerrem aquí. Deixeu-mos fer que xerrem en català, que no és mal d'entendre. Per favor, que teniu mal pescat i no són crosteres.